Avui comencem la segona edició del Connexió Sportcat, doncs valorant el que ha estat una temporada molt exitosa a la majoria d'esports al nostre país. L'últim èxit l'hem viscut amb l'ascens de l'Espanyol a futbol. Malauradament no va poder seguir el mateix camí el Nàstic, el Barça Atlètic, però, per exemple, el Lleida sí que ha pujat a la Lliga ACB, són 5 equips catalans al bàsquet, i tinc aquí una llista inacabable, però és que l'hem de destacar, d'equips catalans que han guanyat títols a nivell espanyol i a nivell internacional. Evidentment, el Barça, a l'handbol, que ho ha guanyat pràcticament tot, l'hoquei patins del Barça, que ha guanyat la Lliga, l'hoquei línia, esport femení, l'associació Sant Martí campió, en hoquei herba, el polo, que ha guanyat tant en masculí la Lliga com en femení la Copa de la Reina, el rugbi, el BCN universitari, Lliga de cadira de rodes, el patinatge, doncs, campions del món de tona en grups petits, a l'esquash, el club de tenis Sabadell, al waterpolo, hi ha 4 equips que han estat campions, després en parlarem, el rugbi subaquàtic, un esport que segurament us pot sorprendre però que en parlarem també, el club billar Punt d'Atac, campió d'Espanya. Vaja, hi ha moltíssims equips a tota Catalunya que han estat campions i aquesta és la grandesa de l'esport català, la varietat de capacitat que tenim els catalans per fer diferents esports i els èxits que també hem tingut al llarg de tota aquesta temporada. Comencem el Connexió Sportcat, el segon programa. I començarem parlant d'hoquei patins. I abans de presentar els nostres protagonistes, us explicaré un petit secret que segurament poca gent sap, dels que em seguíeu a Barça TV, ara aquí al Diari Esport. Doncs jo de petitet vaig començar a jugar a hoquei patins, però vaja, era tan dolent que ho vaig haver de deixar i després ja m'he dedicat professionalment més a seguir el Barça i el futbol base, però sempre allò un té un ull ficat en l'hoquei patins perquè és un esport molt bonic i molt català, un esport que aquí al territori, al nostre país, ajuda moltíssim. I tinc 2 convidats que m'ajudaran a donar-me la raó en aquest aspecte, que són la Mireia Porta. Mireia, què tal? Benvinguda al Diari Esport. Bona tarda. I Roger Bars. Bona tarda. Club Patí Vilassana, Mireia Porta, subcampiona d'Europa, i Igualada, campions d'Europa d'aquesta competició, que m'ajudaràs, Roger, a veure si ho dic bé, la World Skate European Cup. No? World Skate Europe Cup. Europe Cup. L'antiga CERS, que ens entenem tots. Doncs estic amb 2 campions, perquè comencem amb la Mireia. És veritat, aquest any no vau poder ser campiones d'Europa, subcampiones, però jo et faré un joc. Aquest any no he pogut guanyar, l'any passat tampoc, però si fem un balanç de les 2 últimes temporades, qui ha estat el millor equip d'Europa sumant les 2 últimes temporades? És el Vilassana, no? Perquè no hi ha cap equip que hagi arribat a 2 finals. No, bueno, la veritat és que, a veure, estem contentes per aquesta part, perquè, bueno, al final arribar-hi és difícil, i sobretot aquest any, que estàvem al grup de l'amor, i, bueno, arribar-hi va ser difícil, perquè al final, bueno, ens vam tindre que enfrontar amb bons rivals, però, bueno, al final, una competició d'aquestes, tothom la vol guanyar, només hi pot haver un guanyador, i si no surts bé des del principi, doncs se't pot escapar, i bueno, se'ns va escapar, però bueno, se'ns va escapar els penals, que al final els penals també és una cosa que és una loteria, però bueno, nosaltres els tenim bastant atravessats, aquest any hem perdut 4 finals per culpa dels penals, per tant... 4 finals amb els penals? La Supercopa d'Espanya, la Copa de la Reina, o sigui, la semifinal no van passar a la final pels penals, a la Lliga també, i bueno, la Copa d'Europa, per tant, bueno, doncs arribarà un dia que els farem, ja està. Només us poden derrotar els penals, perquè en els temps normal no perdeu. Bueno, com t'he dit, és que al final crec que hi ha molt nivell també, i que, o sigui, al final perds per petits detalls. Bueno, tots volíem guanyar, vam acabar arribant a la pròrroga, i el que t'he dit, arribar a penals és una loteria, vull dir, no guanya el que ho fa més bé, sinó que guanya qui la posa més vegades a dins, i bueno, no vam estar encertades, i
Però hi ha un punt d'evolució. L'any passat perds la final, però perds 6-1 contra el Gijón. L'any passat vull dir ni punt de comparació. Clar, hi ha poca cosa a dir, quan perds 6-1 felicites el campió. Sí, tal qual. No sé si fa més ràbia això, no? Perdre-ho quan ho tens allò a la mà. Bueno, aquest any ja va ser perdre en final tot en general, no només perdre la final als penals, sinó tot el camí que va haver fins allà. No estàvem al grup de la mort, al final vam estar al grup més difícil, que ens va tocar el Fraga i el Benfica. Ens donaven per mortes perquè al final només passen 2 i nosaltres teníem 2 partits en contra i vam anar a casa nostra, vam remuntar a falta de 18 segons i després anem a casa del Gijón havent perdut i guanyem i al final eliminem el Gijón d'aquesta competició, que el Gijón és un rival que feia crec 10 anys que hi era i després això, arribar allà a la semifinal derrotem el Palau 3-0, que al final el Palau crec que era l'havia guanyat també, que és un equipàs, el Palau, i el guanyem 3-0, tancant la porteria a 0, i doncs l'endemà arribes a la final, empatem 1-1 i anem a pròrroga, perdre els penals, ja no va ser només el partit en si, sinó que estàvem tristes, sinó va ser com tot el camí per arribar fins allà. Però posem-ho en context, Vilassana, un poble de 700 habitants, que sigui subcampió d'Europa 2 anys seguits, per mi és un èxit increïble. Molt més èxit que no que un Benfica, amb tots els respectes, un Barça, com seria, sigui campió. O sigui, el mèrit que teniu és increïble. Ja sé que fa ràbia no ser campió, però, escolta'm, està molt bé. Al final penso que això aquí també és el treball fet de molts anys, no arribar aquí. I al final arribarà un dia, jo crec que ho serem. Que sigui quan vulgui. Jo crec que com més tard i a vegades també ho valores més després, no? Llavors, això, ja ho veurem, ojalà sigui l'any que ve, però si no, doncs l'altre. Lluitarem per tornar-hi a ser, està clar, però és molt difícil també arribar-hi. Molt difícil. Roger, campió amb l'Igualada, quin mèrit té també, perquè és la segona competició europea, però és una competició europea amb grans equips. Doncs sí, l'Igualada ja als anys 90 havia sigut un històric d'aquest esport. El 98-99, no? Tinc apuntat aquí que va ser campió d'Europa de la primera competició, però vaja, ja fa 25 anys això. Sí, just l'any que vaig néixer jo. No te'n recordes? No me'n recordo. I res, doncs, poder guanyar i a més a Igualada, que és el club on vaig començar a patinar, doncs és algo molt bonic, la veritat. És que a Igualada es viu l'hoquei patins de manera molt especial. Jo abans parlava que començava de petitet. Jo recordo haver anat a jugar a la pista de l'Igualada i deies, aquí ens perdrem de golejada, perquè són molt bons. A Igualada sempre s'ha treballat molt bé l'hoquei patins. Sí, també hem tingut la sort que aquest any som molts jugadors de la casa, molts joves també, i ja et dic, jo era un dels veterans i en tinc 25, doncs les fornades que han anat pujant i que també estan pujant ara mateix, doncs aconseguir aquest títol li dona, crec que, un plus més i un punt més de mèrit a l'hora d'aconseguir-ho. Com ho heu celebrat, això? El problema és que aquest any la Lliga estava bastant complicada i tot igualat molt, i la següent setmana ja teníem el partit de Lliga que ens ho jugàvem tot. O sigui, vam estar fins l'últim moment lluitant per entrar a play-offs. Entre el que anava a play-out i el cinquè hi havia 3-4 punts i estava tot molt apretat. El mateix dia i el següent dia sí que ho vam celebrar com tocava, però els següents dies ja s'havia de ficar el món de feina, però vam celebrar bé. El que segur que els dos esteu d'acord és que en l'hoquei patins Catalunya és una potència increïble, no? Vull dir que l'esport català és molt potent, però en l'hoquei patins és que són molt bons, és que tenim molts equips, molts clubs que realment ho fan molt bé a nivell estatal i a nivell europeu. Jo penso que sí, que ara mateix ni el millor hoquei, almenys femení, és aquí a Catalunya. Podem masculí, ara destaca una mica més Portugal, però fins al moment jo penso que també hi ha molts clubs i crec que tots són potents, la veritat. I com està creixent el hoquei femení? Bé, jo crec que cada vegada més, vull dir, jo recordo quan vaig començar ara, cada vegada hi ha més clubs que aposten pel femení, cada vegada hi ha més equips femenins i cada vegada també hi ha més nivell femenins, no? I al final jo recordo quan vaig començar que no hi havia tants referents i ara cada vegada doncs n'hi ha més, no? I que els mitjans de comunicació també cada vegada aposten més i vulguis que no, doncs això també dona visibilitat i poder també és una manera de dir-li a les nenes que pugen que hi ha altres esports a part del futbol, no? Que també poden fer hoquei o altres esports
crec que també queda molt encara, no? Però, bueno, per algú es comença. Com ho veus tu? Sí, no, totalment. Aquí a Catalunya, diguéssim que jo crec que creixen molts jugadors molt bons. Sí que potser ara mateix Portugal és la potència mundial perquè són on s'inverteixen més diners, que al final és el que mana, però a nivell seleccions, la selecció espanyola, el 90% per dir-te, inclús tant la sub-17, la sub-20 com les absolutes, són catalans. Sí que hi ha llocs com a Corunya, a Madrid, que també es treballa molt, però Catalunya crec que és, aquí a nivell nacional és el punt de mira que arreu d'Espanya miren. I jo crec que, no sé si esteu d'acord, hauria de ser un exemple també per a altres esports, en el sentit que a vegades, sobretot pensant en el futbol, no? Que ara, per exemple, a segona divisió no hi haurà cap equip català o en altres esports. Clar, és que el Barça s'ho menja tot, és que el Barça és molt potent, i és veritat, el Barça és campió d'Espanya d'hoquei patins, però això no evita que hi hagi molts altres clubs que treballin molt bé i que siguin també competitius. No? Sí, no, està clar que a nivell pressupost, a nivell econòmic, no es pot lluitar contra aquests equips, però busquem donar-hi la volta i d'alguna manera poder competir-los i també competir a nivell d'Europa i aconseguir el màxim d'èxits possibles dins del que tenim. I a nivell femení, vosaltres i el club de Plegamans, no? Sou una miqueta el Barça, o sigui, els clubs de referència sí, bueno, és el que ha dit ell, no? A nivell econòmic està clar que no pots competir, però sí que és veritat que jo estic en aquest sentit contenta de que els equips potents poder sonar aquí a Catalunya, no? Realment és la nostra lliga i crec que som 16 i dels 16 13 som catalans, de fora crec que n'hi ha 2 o 3, vull dir que al final, i també són clubs que a darrere tenen, com ha dit ell abans, que igual també que hi ha forrans i pugen. Jo he vist, per exemple, a nosaltres que hi ha un munt d'equips femenins, tots els equips femenins han entrat a campionats, vulguis que no, això dic, jo crec que a nivell d'Espanya sí que poden hi ha, però crec que no n'hi ha tants que arriben a campionats. És més, ara crec que el que han fet de seleccions, la selecció catalana ha guanyat de golejades tant la femenina com la masculina, i crec que jugaven contra, no sé contra qui, però vull dir que Catalunya ha tornat a ser el que ha guanyat. Vull dir que al final crec que en masculí i femení també Catalunya ho està fent molt bé. I creus que el Club Patí Vila-sana, doncs amb aquesta modèstia de que ve d'un poble petitet, té encara marge de creixement, que encara podeu arribar més lluny? Sí, bueno, també és la intenció, no? Arribar més lluny al final. Sí que fa temps que estem darrere d'un títol i no ha caigut, però bueno, l'equip hi confia i bueno, al final és també el que treballes i el que t'esforces cada dia, no? Que algun dia arribarà i esperem que sigui així. Al final ja no només per les que estem jugant allí, sinó també per, com he dit abans, que és un poble petit i la gent també ho viu molt, s'ho sent molt seu i també seria com un premi, no? O de dir, pues, gràcies per seguir-nos sempre, això d'aquí també és vostre. Suposo que ells amb Igualada els va passar el mateix. Al final, jo recordo que vaig veure el seu partit i és que estava ple de gent i al final tu vas al Palau Blaugrana i no hi ha ningú. I el fet Europa una mica més, no? Bueno, però el fet de també veure que te sents recolzat no només per l'equip, sinó per també un poble i per la gent, també és com una manera, jo crec que encara tens més ganes de guanyar-ho, per dir, jolín, jo sí que estic a la pista jugant, però també hi ha gent a fora que està volent que jo guanyi, i si és gent de casa també i tot, doncs, no sé. Ara, sempre jo he pensat que si els Jocs Olímpics ser tercer és com una victòria, no tens la teva medalla, passa que a nivell de clubs sembla que ser subcampió, has perdut. I has perdut els penals, vull dir, ets el segon millor equip, com a mínim, que podríem discutir-ho, no? Perquè els penals potser éreu el millor, però com a mínim, allò a nivell de xifres, sou el segon millor equip d'Europa i això ja és una bestialitat. Bueno, jo crec que al moment no ho van valorar, ¿vale? O sigui, al moment, s'ha de valorar, jo crec. Al moment, al final perds i no era la primera vegada que ens posaven la medalla de segones, no és com, jolín, he tornat a arribar i he tornat a perdre sobre els penals. Però a mesura que passen els dies pues sí que ho vas valorant i dir, ostres, he arribat fins aquí, és molt, però bueno, al final jo crec que inconscientment tothom com a esportista al final vol guanyar, no t'agrada ser el segon i no t'agrada i al final veure com a la teva cara aixequen la copa pues tampoc agrada, vull dir, és així, és una realitat això. Per tant, bueno, pues ja ens hem quedat 2 anys amb la medalla de segons, espero que l'any que ve pues ens puguem quedar amb la copa. Roger, anima-la una miqueta. Sí. Guanyaran segur d'aquí, no trigaran gaire. En algun moment o altre, al final, sí. Si segueixen així, és això, en el fons, és treballar i vulguis o no, sense ser professionals, sense poder viure del hoquei, doncs intentem treballar com
com professionals per arribar a aconseguir els objectius que et marques com a equip. Perquè què creieu que li falta a l'hoquei patins per arrelar en altres territoris que no siguin Catalunya, no? Perquè aquí estem contents, que hi ha molts equips, però què és el que té que no acaba de quallar en altres llocs? A mi m'estranya, perquè jo crec que és un esport molt divertit, molt bonic de veure, que a més és veritat que guanya molt veure'l in situ, no? Segur que us ho han dit moltes vegades, això. Sí. Que sí, per la tele està bé, però quan vaig allà al pavelló és increïble. En directe guanya per 10. És que a part de que és un esport que és superràpid, que en un minut pots estar perdent com guanyant, com el que sigui, i és com l'ambient que hi ha al pavelló, no? O sigui, la gent, tots els nervis, la tensió que hi ha. Jo penso que aquí també hi ha molt, perquè és el que he dit ell abans, no? Que hi ha molts clubs que són un al costat de l'altre, però que sempre hi ha hagut com jugo hockey, poder més cap a Espanya, pues poder hi ha tret, o sigui, jo què sé, no? Pues el Liceu, però els pobles com del costat com a que no hi confien tant, poder els mitjans tampoc li donen tant ressò, i aquí al final, vulguis que no, els mitjans dintre el que cap li donen bastant ressò. Jo penso que és els mitjans locals i això doncs sumen molt, no? Sí, i bueno, que al final aquí també penso que els equips que hi ha, vulguis que no, ells, nosaltres, que també hem aconseguit coses importants, i vulguis que no, doncs també hi ha més ressò, i això d'aquí al final també enganxa la gent, no? Sí, bueno, és un punt... és complicat, perquè si t'hi fixes a pensar és un esport atractiu, és un esport que si la gent el veu agrada, i a vegades penses què pot faltar per donar aquest pas endavant. Està clar que el que es mou, el que mou els diners és el que a la gent li agrada més, i potser és un esport minoritari en aquest sentit, de que no hi ha suficient gent que inverteixi a l'esport o no generem tant, i al final doncs amb petites coses, treballant i d'això, doncs intentar aconseguir que el hoquei doncs pugui arribar a ser un esport professional de veritat, i intentar fer créixer d'alguna manera. Guanyant títols i fent-lo veure a la gent d'aquí doncs és una manera, està clar. Abans d'acabar sí que volia comentar aquesta anècdota que parlàvem abans de començar el programa, Mireia, la curiositat, no?, de que el president del vostre club, del Club Patí Vila-sana, és el germà del Carles Porta, el periodista famós de TV3, no?, que ara doncs, té molt ressò tot el que fa. No sé si això us ha donat una miqueta més de presència mediàtica. No, bueno, sí que és veritat que ara està tenint, doncs ells sí, li està anant molt bé. Sí que hi ha hagut gent que ens ho ha dit, no?, al final, al final Vila-sana, el club porta, però, bueno, una cosa no treu l'altra al final, no? Vull dir, no... Una anècdota sense més, no? Sí. Però vaja, en qualsevol cas... És curiós, perquè al final és curiós que s'hagi donat tot així, no? Però és el que dius tu, una anècdota més. En qualsevol cas, felicitats al Club Vila-sana, per nosaltres, campions. O sigui, els dos últims anys heu estat el millor equip. Ara falta un passet més i l'any que ve ja t'ho diré. Ja el donareu. L'Igualada, que també ha estat campió. Ha estat un plaer tenir-vos aquí i nosaltres seguim i ara parlarem de waterpolo. Per què? Perquè déu-n'hi-do aquesta temporada del waterpolo, i fins i tot va ser reconegut el waterpolo femení pel president de la Generalitat, que va rebre a 3 equips, el Club Natació Sabadell, el Sant Andreu i el Mataró, que van ser campions en diferents disciplines. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, va rebre els 3 clubs catalans que enguany han participat en la Final Four de l'Eurolliga femenina de waterpolo, el CN Sabadell, guanyador de la competició, CN Mataró i CN Sant Andreu. Aragonès ha subratllat que la presència històrica de Catalunya a la competició europea de waterpolo femení no és fruit de la casualitat, sinó de molt esforç i sacrifici. 3 de 4, que doncs, a la Final Four de waterpolo, a la Final Four europea de waterpolo femení, hi hagi 3 equips catalans, que la victòria també sigui d'un equip català, ens omple d'orgull i crec que mostra clarament el bon moment que viu l'esport a Catalunya i especialment també l'esport femení. Tots sabem que aquest camí que heu culminat amb èxit en aquesta temporada, avui els clubs que sou aquí presents, no només la Champions, que tenim la Copa aquí acompanyant-nos, sinó també la Copa i la Lliga que heu guanyat, això no passa per casualitat, sinó que hi ha molt d'esforç a darrere, hi ha molt de sacrifici, i per això també és important el reconeixement des de les institucions i el reconeixement
que fem des del govern de Catalunya. I ara hem de continuar, i per tant cal continuar aquest camí, i estic convençut que amb l'extraordinari talent que tenim en l'àmbit esportiu a casa nostra, amb les extraordinàries esportistes que tenim al nostre país, l'esport femení ha iniciat un camí que són, de fet, aquests èxits dels darrers anys només les primeres passes i que vindran molts més èxits en el futur. Catalunya seguirà estant al vostre costat i l'acte d'avui serveix de reconeixement i d'estímul per manifestar-ho. Moltes gràcies i molt bon dia a tothom, moltes felicitats. Bueno, evidentment, crec que és algo històric que el waterpolo femení estigui a lo més alt d'Europa, de la Champions, que aquesta Final Four hagi estat revalidada per nosaltres després de l'any passat. Crec que és algo també molt històric i molt orgullosa de l'equip. Però bueno, crec que això diu molt del waterpolo femení, de l'esport aquí a Catalunya i de l'aposta per l'esport femení, pel waterpolo en aquest cas, que els clubs estan fent apostes molt grans, estem tenint el millor waterpolo d'Europa i tant de bo continuï. Bueno, doncs és un orgull. Fins l'any passat érem més aviat dos, el Sabadell i nosaltres, que veníem en actes com aquests perquè fèiem bé la feina i que s'hagi pogut sumar un tercer club com el Sant Andreu, doncs és un orgull pel país, per nosaltres com a catalans, jo com a taronina, que estiguem entre els millors equips d'Europa significa que també estem entre els millors equips del món i és un orgull i fa que també ens exigeix cada dia més i fa que haguem d'estar sempre al màxim si volem aconseguir algun títol. S'ha vist reflexat que molta gent vol venir a jugar en aquesta lliga perquè el nivell que hi ha aquí tant internacional com nacional és el millor i hi ha moltes bones jugadores als tres equips i crec que ha sigut molt bé i està molt bé poder repartir els tres triomfs en uns equips diferents i plantar-li cara al Sabadell. I el waterpolo masculí, també èxit del Barceloneta, Lliga i Copa, doncs un èxit important, ja sabem que el waterpolo és molt potent en el nostre país, i hem volgut parlar amb Marc Larumbe, que ens explica detalls interessants d'aquest èxit del seu club. Bé, des que vaig comunicar la decisió, tant pel club com per mi ha sigut una mica difícil, complicat. Al final són processos emocionals que s'han de passar. Els he passat ara ja i crec que vaig acabar molt i molt bé la temporada fent uns molt bons play-offs. Bé, o sigui, vam ser molt superiors, tant a les semifinals com a la final contra el Sabadell. El que porto dient, depeníem de nosaltres mateixos. Contra el Sabadell aquest any hem jugat 7 vegades, les 7 vegades hem guanyat. Si fèiem bé les coses guanyaríem la Lliga i així ha estat. Bé, sens dubte, segons un home honest, l'oferta és molt bona. Per altra banda, també, jo tenia sempre la inquietud de voler jugar a l'estranger i sentir la pressió de ser l'estranger en un equip de fora, perquè el llindar de pressió i de responsabilitat és molt més alt. Crec que això em farà desenvolupar-me encara més com a jugador i que crec que serà molt important de cara al següent cicle olímpic on no estarà el Felipe. Ara m'hauré d'enfrontar a nous reptes tàctics de forma de jugar i això consisteix en anar-te adaptant i intentar seguir millorant. I ara és moment per continuar el Connexió Esportcat i obrir una altra temàtica. Parlarem de vòlei. Blanca Sánchez, què tal, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. Com portes el vòlei? Bé, potser porto millor altres esports ara, però bé. Però estàs connectada, oi, al vòlei? Sí, i tant. Estàs connectada al vòlei. Doncs amb la Blanca parlarem de vòlei i sobretot parlarem amb la nostra convidada d'avui, perquè l'Aina Barbel és una experta, jugadora del vòlei Sant Cugat. Gràcies per estar aquí al Diari Esport. Bona tarda, moltes gràcies. Quants anys portes ja jugant a vòlei i en aquest club referent a Catalunya? Doncs jo vaig començar a jugar a voleibol quan tenia 11 anys, vaig començar al club de la meva ciutat, de Granollers, vaig estar-hi 3 anys i després quan era cadet, a categoria cadet, vaig fitxar pel voleibol Sant Cugat i porto pràcticament des dels 14 anys al club. I aquesta ha estat una temporada molt bona per vosaltres. Sí, la veritat que hem acabat la temporada amb una sensació molt bona, hem classificat per Copa, hem classificat per play-offs i crec que no podem estar més contentes dels resultats que hem tingut. Ha sigut un creixement molt progressiu. Com valores aquest creixement? Crec que ha sigut molt bo. Des que vam tornar del Covid, des de l'any 2020, l'equip ha fet un creixement exponencial. Vull dir, hem tingut incorporacions molt bones, els resultats també han acompanyat, la gestió del Rafa, del nostre entrenador, també
ha sigut excel·lent i això al final s'ha demostrat a la pista, hem competit molt bé, a poc hem anat aconseguint fites, classificar per Copa, classificar per play-offs, que això al Sant Cugat potser a partir de prepandèmia no era així. I què suposa que un equip català estigui a la màxima categoria de voleibol estatal? Doncs crec que té molt mèrit perquè al final ho comentàvem abans de començar, no? Que d'equips catalans aquí només n'hi ha un, som nosaltres. Barça també ha anat pujant, ha anat baixant, però al final també juguem contra equips de Galícia, Canàries, Menorca. Vull dir que també té molt mèrit, no?, ser l'únic equip català. Clar, heu quedat quartes a la Lliga regular, primer Gran Canària, Menorca i Tenerife. Equips de les illes, o sigui que us toca viatjar molt durant l'any. Sí, la veritat que sí. Mínim 5 viatges a Canàries fem i després també tenint en compte on és la Copa o el play-offs, també al final t'acabes desplaçant més. Però Déu-n'hi-do, acabar quartes i després arribar fins als quarts de final del play-off. No sé si era una miqueta l'objectiu o heu superat fins i tot aquest objectiu a principi de temporada. Bueno, nosaltres amb el Rafa el que dèiem sobretot era que l'objectiu era cada setmana al partit. Vull dir, no ens centràvem en si havíem de classificar en Copa o classificar per play-offs i crec que això estava molt bé a nivell de gestió perquè al final no et poses expectatives, no tens... Perquè si no ens classifiquem per Copa o per play-offs hagués estat com, ostres, no hem complert, no?, els objectius que teníem i crec que al final, doncs això, cada setmana guanyar el partit i a partir d'aquí anar fent i crec que al final els resultats arriben sols i classificar per la Copa és com el que hem estat treballant aquestes setmanes. Però deies, cada setmana, no et pots dedicar-hi tampoc al 100% al vòlei, no? Perquè pel moment econòmicament no et permet estar amb cos i ànima en aquest esport. Sí, clar, nosaltres el hàndicap que tenim a la nostra lliga és que som dels pocs equips que només entrenem per la tarda. És a dir, nosaltres d'equips que fan 10 sessions d'entreno, nosaltres en fem la meitat. Llavors, clar, competim amb un pressupost molt reduït, sessions d'entreno molt més reduïdes i crec que al final té molt mèrit arribar on estem. Encara més mèrit, de fet. Clar, exacte, perquè competim contra equips que ens doblen hores d'entrenament, no? I al final poder dir, ostres, hem acabat quartes, entrenem la meitat, tenim la meitat de pressupost i al final, vull dir, fem el que podem. Totes estem treballant al matí, estudiem al matí, pleguem d'haver fet una jornada de 8 hores, passem per casa si podem i després anem a entrenar 3 hores. Clar. Amb tot el que implica, no? Vull dir que també tenim la part aquesta de tenir la vida fora del vòlei i la part del vòlei. Però fora d'aquí d'Espanya, la gent sí que s'hi dedica professionalment. No et planteges marxar a Itàlia, que potser és un país on sí que li donen molta... Bueno, més pressupost potser, o als Estats Units. Clar, sí, al final és això, que hi ha potències que és Itàlia, Alemanya, sobretot són lligues molt potents, França també, hi ha moltes jugadores que al final per tema econòmic i perquè es volen realment dedicar al vòlei, doncs aquí a Espanya no poden i acaben marxant. I aquí sí que s'està intentant potenciar, hi ha equips que tenen molt pressupost, però al final també potencien gent de fora. I aquest any just també han canviat una norma, s'afegeix una estrangera més al camp i poden haver-hi només 2 nacionals. Que això el que fa és que la gent que sí que ens estem dedicant o intentem dedicar-nos ens treuen de les pistes, no? Perquè al final els hi surt més a compte pagar una estrangera que no una nacional, que estan aquí, treballen aquí i bueno, és una mica injust també. Clar. Però per què els surt més a compte apostar pel... Bueno, perquè a nivell econòmic també depèn de com, són estrangeres que potser el que pot cobrar una nacional per poder viure aquí a Espanya és major, que en canvi potser el que pot pagar una brasilenya o altres països que potser a nivell econòmic valoren més un sou més baix, te'ls hi surt més a compte això. Ara, a tu se't nota, no? Hi ha totes les jugadores que us hi dediqueu, que és una passió increïble, no? Que no t'importa dedicar-li haver de treure hores de la teva vida per fer això, perquè és alguna cosa que sents molt dins, no? Clar, al final també és un sacrifici, vull dir, també s'ha de valorar molt i el club que també ho valora molt, el fet aquest, no? Que hi ha moltes noies que estudien, moltes que treballem al matí i que al final potser el rendiment que tenim en un entreno concret potser és més baix també, no? Perquè portem coses de fora de casa, llavors és això també, doncs crec que té molt mèrit i jo estic també molt orgullosa de les meves companyes de tot l'esforç aquest que fem, de marxar un cap de setmana a les 6 del matí, tornar un diumenge al migdia, després haver de fer feina, haver d'estudiar per exàmens o emportar-te els apunts també, no? Moltes ens emportem l'ordinador i fem feina durant els viatges, que això hi ha altres equips que potser no ho tenen, per exemple. Volies parlar, Blanca, una mica, o preguntar-li pel tema de també l'esport base, no? La feina que fan formativa, no? Perquè aquest és un club molt important a nivell formatiu. Tu mateix has dit que portes molts anys dins aquest club
i realment és un orgull poder dir que té una base tan sòlida i que et dona tants fruits, perquè realment ara totes les categories base han fet podi aquesta temporada, no? Sí, exacte. Totes les categories base han fet podi i crec que això reflexa molt el treball que ha fet el club i que fan els entrenadors, tot l'esforç que posen perquè surtin jugadores que siguin potents, i crec que també és una mica la clau del nostre equip, que al final totes les jugadores que estem aquí a la Superliga, la gran majoria venen de base. Jo al final també vaig començar amb 14 anys i he pogut arribar al primer equip, i crec que també que les noies ens puguin veure entrenant amb elles allà a la pista central, que també diguin, ostres, potser algun dia podem arribar a jugar amb elles, que sigui també com l'al·licient aquest, que tinguin les nenes i que ens vegin, que ens vinguin a animar el partit. Crec que això és molt maco, o acabar el partit, que vinguin també elles, que puguem estar amb elles, parlar. Crec que també és com que fa que sigui un club molt proper en aquest sentit. És un gran exemple per Ets les un referent, petites. no? Sí, clar, jo, per exemple, potser no ho visc així, no? Perquè al final per mi el vòlei és això, vull dir, és com més un hobby que m'hi dediqui tant, no? I acabar un partit i que et vingui potser una nena i que et demani una foto o que et demani de firmar una samarreta, dius, ostres, com que guai, no? Que les nenes també et vegin com algú com a referent, no? Que potser molts cops també a nivell de vòlei falta. Doncs parlant d'això de la base del club, també tenim el Toni Alemany. No sé si el podem connectar. El Toni Alemany, bon dia. Hola, bon dia, què tal? És el director esportiu del vòlei Sant Cugat. No sé si ens pot escoltar el Toni Alemany. Sí, us escolto. Què tal, com estàs? Blanca, li volies fer alguna pregunta? Sí, parlant de la base del club, volia preguntar-te com veus tu aquest creixement des de baix de tot fins a l'equip de la Superliga? Sí, bueno, ho veig molt bé. Realment nosaltres portem una trajectòria ascendent des de fa molts anys i cada any pensem que és difícil superar el que hem fet la temporada anterior, però realment la feina que es fa des de la base és molt important i ho veiem d'una manera amb molt d'orgull, sincerament. Teniu un equip a Superliga 1, un altre a Superliga 2. Això suposa un gran esforç econòmic pel club. Sí, està clar. Des del moment que vam plantejar aquesta estructura ambiciosa de tenir, a part d'una bona base, tenir dos equips referents a les màximes categories del nostre esport, doncs la Junta Directiva es va plantejar l'esforç amb els patrocinadors i cada any doncs, és una lluita constant per poder mantenir-ho, òbviament, però els resultats ens donen la imatge de que això és bo que es continuï fent. Si no tinc mal entès, Toni, són 300 esportistes, no?, les que hi ha al vòlei Sant Cugat. Déu-n'hi-do, estem parlant d'una xifra important. Sí, aproximadament, entre això i també una part d'escola que tenim, 350 aproximadament. L'any que ve ampliem encara molt més. Podríem parlar que l'any que ve igual estarem parlant de 500 esportistes. Sí, realment és un projecte ambiciós, però sempre partint des del treball de la base per arribar a mantenir una estructura ambiciosa a l'alt nivell. I aquesta temporada heu estat campiones d'Espanya a nivell juvenil i també heu aconseguit subcampionats importants en altres categories inferiors. Estem parlant de que el vòlei Sant Cugat és el gran referent formatiu fins i tot a nivell espanyol. Sí, tal qual. Actualment som el club estatal que més triomfs té a la base, categories de base de l'E20 fins a júnior. Aquest any hem fet pòdium a totes les categories, juvenil campió, cadet, infantil, a l'E20 subcampions, júnior terceres, i a Catalunya hem guanyat, tots els campions de Catalunya de primeres divisions els hem guanyat, o sigui que està clar que som un referent actualment. Però ja no només aquí, també heu aconseguit la primera classificació europea. Com viu una cosa així? Bueno, crec que és un sentiment molt especial perquè a mi quan em van enviar el missatge al grup, totes vam reaccionar molt bé. Crec que és una recompensa això de tot el treball que hem estat fent aquest temps i molt contentes i amb ganes de veure què és, no, també? Clar. I tu, Toni? Sí? El tema d'Europa. El fet de la primera classificació europea del club, com la vas viure? Sí. Doncs bueno,
com deia abans, molt content i molt orgullós de la feina que s'ha fet amb el primer equip. Ja portem unes temporades que l'equip feia molt bons resultats. L'any passat ens vam quedar amb portes de poder entrar a aquesta competició i aquest any la vam assolir. Llavors, clar, això comporta un esforç encara més important a nivell de pressupost, però el club ens ho vam plantejar molt seriosament que un cop que es aconsegueix això no podem tirar marxa enrere. Llavors ens hem decidit estar perquè les jugadores s'ho mereixen, el club s'ho mereix i és un premi perquè tothom pugui gaudir. I com es planteja econòmicament una cosa així? Perquè, clar, potser és una cosa que no la teníeu pressupostada, perquè us ha vingut com de sorpresa, encara que s'ha treballat molt. Com pot sortir endavant el club? Doncs mira, això és un tema més de junta directiva, no d'àrea tècnica, però jo sí que et puc assegurar que també tenim subvencions i ajuts per part de la Generalitat, que són bastant importants, que ens pot ajudar a prendre aquesta decisió. També de la Federació Catalana crec que estan parlant per intentar que ens ajudin a poder formar part d'aquest pressupost que sempre serà més gran del que tenim, però també intentarem buscar recursos atípics a nivell de merchandising, d'entrades i de fer la màxima difusió d'aquest event que serà molt important i que intentarem que no sigui costós pel club a nivell econòmic. També és una manera de créixer de cara a la gent, perquè ja tinc entès que teniu problemes d'espai, o sigui, d'instal·lacions. Com esteu mirant això perquè la gent, les nenes, no hagin de deixar de jugar al vòlei? Sí, no, això és un problema que ja portem anys. No crec que sigui un problema només de Sant Cugat, crec que és un problema bastant global a nivell d'esport de base en tots els municipis. Nosaltres a Sant Cugat tenim instal·lacions municipals que s'han de compartir en diferents esports, òbviament, i no només és vòlei, n'hi ha altres esports. I clar, els clubs quan anem creixent tant doncs necessitem més espais. Nosaltres l'any que ve ja hem decidit que compartirem espais com sigui, però el que no podem fer és que cada any teníem que deixar 40, 50, aquest any ja s'havien presentat 90 i escaig jugadores en edat infantil per poder formar part del club i no podem dir que no, perquè realment al final és una il·lusió que tenen totes les jugadores que fan esport escolar d'entrar al club Vòlei Sant Cugat i nosaltres farem tot l'esforç perquè això no està allí. I em consta també que ara estàs enfeinat amb aquest campus d'estiu, no? Perquè no s'acaba la feina simplement amb la competició, sinó que hi ha aquests campus on els nois i les noies que ara ja comencen vacances volen seguir fent esport i què millor que amb la tutela del Vòlei Sant Cugat. Sí, nosaltres sempre fem campus de tecnificació o d'iniciació, tant a Pasqua com a l'estiu. Tenim un petit problema aquest estiu que la instal·lació que fem servir sempre, que és la de Valldoreig, estarà tancada tot l'estiu per un tema d'obres que per normativa són obligatòries i la farem amb una altra instal·lació i amb el Club Júnior que hem compartit també espais. Farem un campus diferent aquest any, aquest estiu, més lúdic, no tan tècnic, però realment hi ha molt bona resposta de moltes nenes que volen fer vòlei al club i si no ho fan dins de la propera temporada el fan almenys als campus. I Toni, et volia preguntar, que tenim aquí l'Aina Barbel, suposo que és una referent per a totes aquestes noies que s'apunten a aquests campus, que juguen també en les categories inferiors, tenir jugadores així al primer equip. Sí, totalment. Realment Aina és el referent, o sigui, no és que sigui una referència, és el referent del club perquè porta l'exemple a seguir. La jugadora que va entrar en categoria cadet, venia de Granollers, i porta tota la trajectòria dins del club amb una petita marxa que va intentar provar a nivell més professional, però aquest és el bo trenar d'aquest club, que n'hi ha jugadores que proven altres experiències i sempre volen tornen, estan a gust i volen acabar la carrera en aquest club. O sigui que realment Aina és un referent de qualsevol jugadora que està al club en etapa de base. Aina, alguna cosa a dir-li al director esportiu? No, jo estic molt agraïda també que em donessin l'oportunitat perquè al final entrar a Sant Cugat no és fàcil perquè l'equip ja està tot format, jo també vaig tenir sort que aquell any una jugadora marxava i hi havia espai per mi, no? I va ser com una mica que va quadrar tot i estic molt contenta d'haver fet el pas.
Toni, hi ha l'última pregunta per part meva, no sé si la Blanca encara voldrà fer-li alguna altra, però jo, si no em falla la memòria, jo he estat 23 anys a Barça TV i a part de seguir el futbol he seguit també altres esports, tu estaves al vòlei del Barça també, oi? Tu vas formar part del Barça i de la secció de vòlei. Sí. Quins records tens? A l'època de la primera etapa del president Laporta es va potenciar la secció de vòlei, les seccions amateurs, en aquest cas la de vòlei, i em van agafar per agafar l'equip a Primera Nacional, el vam pujar en 2 temporades a Superliga i vam estar 2 temporades més. Després, per un canvi de política interna de seccions, doncs es va decidir que la secció era bàsicament amateur i vaig entrar per altres camins. Molt bé, doncs moltes gràcies, Toni, un plaer tenir-te aquí amb nosaltres i doncs volem des d'aquest programa potenciar aquests esports minoritaris però que tenen molt de pes també en el nostre país, aquest vòlei Sant Cugat que fa una feina extraordinària. Enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres per aquesta situació. Seguim aquí amb l'Aina. Déu-n'hi-do, no? Aquesta experiència del Toni, que ha estat al Barça, que porta tants anys. Es nota que és una persona que sap el que es fa, que coneix aquest esport i que ha portat el vòlei Sant Cugat, juntament amb tota la feina de la Junta Directiva i amb tot el recolzament que hi ha a aquest nivell, no? De ser una referència a nivell estatal. Sí, crec que també portar anys d'experiència en el sector també al final fa que sàpigues quines coses funcionen en els clubs i quines no, i que et sàpiga, doncs, o sigui, també sap millor com encaminar una mica el club, i crec que en aquest sentit ho ha fet molt bé. Doncs moltes gràcies, Aina, ha estat un plaer tenir-te. La Blanca encara la tenim una estoneta aquí, perquè avui hem parlat de waterpolo, hem parlat d'hoquei patins, però encara ens queden alguns esports més que parlar, perquè... I molt interessants. Blanca, tens algun esport així, una miqueta curiós, preparat, o una mica amagat aquí cap al final del programa, però donem-li importància. Sí, i tant. Poc conegut, però molt interessant i potser la gent es sorprèn i escolta, potser algú s'apunta... De què m'estàs parlant, a veure? De 2 tipus diferents de rugby. Rugby. Vale, jo rugby català penso Sant Boiana, el Barça, però no vaig per aquí, no? No anem per aquí. Anem cap a rugby en cadira de rodes o wheelchair, que és així ho diuen, wheelchair rugby. Molt bé. No sé si ho pronuncio gaire bé. I rugby subaquàtic. Però de què em vols parlar primer? A veure. Parlem primer del rugby en cadira de rodes, perquè vam anar fins al Barcelona Universitari Club, que ha guanyat aquest any la Lliga Nacional, i vam parlar amb una de les seves jugadores, que ens explica una mica més doncs, a què tracta aquest esport. Bé, el rugby en cadira de rodes, encara que es digui rugby, no té gaire a veure amb el rugby convencional realment, però una característica que té en comú amb el rugby convencional és l'impacte. Nosaltres, en comptes d'impactar amb el cos, impactem amb les cadires, però juguem amb una pilota que és semblant a la pilota de voleibol, que la podeu veure aquí, és una pilota rodona. Doncs aquest esport està pensat per persones que tenen una discapacitat a nivell de les 4 extremitats i, per tant, per facilitar-nos el poder agafar la pilota, doncs fem servir una pilota de vòlei que per la seva forma i el pes ens és més fàcil d'agafar i de poder-la passar. Llavors, nosaltres juguem amb unes cadires especials d'esport, no juguem amb la nostra cadira habitual perquè, com us dic, n'hi ha molt d'impacte. Llavors n'hi ha 2 perfils de cadira, una cadira com la meva, que és més arrodonida, que seria la cadira d'atac, i després una cadira de defensa, que és més allargada, amb una peça al davant, que li diem la grilla, que serveix per poder exercer una defensa més forta, perquè habitualment la porten jugadors que tenen una discapacitat més severa. I bé, aquests serien uns 5 cèntims de l'esport, és un esport de molt d'impacte, juguem 4 contra 4, amb una pista amb les mides de la pista de bàsquet, i l'objectiu final és marcar punts, que per tal de sumar un punt al marcador el que hem de fer és creuar la línia de fons emmarcada entre 2 cons amb la pilota controlada, és a dir, l'hem de portar agafada o sobre les cames de manera controlada perquè sumi el punt. Doncs jo crec que bàsicament és la constància i el treball del dia a dia. Nosaltres entrenem 3 dies a la setmana
a part d'entrenar aquí a la pista, no? Amb tot l'equip també fem molta visualització de vídeos, xerrades tècniques, no? També la part més teòrica per després poder-la portar a la pista. Llavors jo crec que bàsicament és la clau, és treballar molt, fixar-se molt amb altres equips, no només del panorama nacional sinó també internacional, on porten molts més anys practicant rugbi i portar el que ens interessa pel nostre perfil d'equip, pels jugadors que tenim, veure quines eines d'altres equips podem fer servir, practicar-les i treballar-les molt i moltes hores. I bàsicament jo crec que aquesta és la clau fonamental. Home, doncs jo crec que una cosa que evidentment li donaria molta visibilitat a Espanya seria arribar als Paralímpics. Els Jocs Paralímpics al final són un aparador brutal, tenen molta cobertura, evidentment, però jo crec que abans d'arribar aquí, que n'hi ha moltes passes abans, crec que el poder arribar, per exemple, al primer nivell del rugbi europeu, al nivell A, ja ens donaria força visibilitat, més recursos segurament, i això ajudaria a poder promocionar més l'esport també, perquè al final som els que som, nosaltres posem molt de la nostra part, però clar, per atraure perfils nous molts cops caldria posar les coses una mica més fàcils, perquè nosaltres ja portem molts anys, ens agrada molt, estem com molt enganxats, llavors estem disposats a fer aquests sacrificis, però de cara a fer créixer l'esport seria interessant tenir una mica més de facilitats, i a part de tenir més visibilitat, evidentment, que jo crec que el màxim aparador serien aquests Paralímpics, però com et dic, encara queden unes quantes passes i poder arribar a aquest primer nivell europeu ja seria un gran què per poder fer créixer l'esport. Bé, doncs ja sabem què és el que hi ha en aquest rugbi especial, diferent, amb cadira de rodes, però encara hi ha un que ens sorprendrà, jo crec que encara més, no? A veure, de què em vols parlar? De quina versió de rugbi? Potser encara més perquè al final hi ha bàsquet amb cadira de rodes, hi ha altres esports amb cadira de rodes, però esports subaquàtics no crec que hi hagi tants, o almenys no són tan coneguts. I llavors aquesta vegada vam anar fins a les piscines Picornell a conèixer l'equip del Barcelona Rugbi Subaquàtic, que va guanyar... Rugbi subaquàtic? Sí, rugbi subaquàtic, que va guanyar el campionat d'Espanya. Què vol dir? Explica'm això. Bueno, tenim dos protagonistes, perfecte. Una jugadora del femení i un jugador del masculí que van guanyar el campionat d'Espanya aquest any i que ens explicaran una mica més i que veurem inclús imatges també de com és aquest esport que no crec que sigui gaire conegut però és molt, molt interessant. Doncs la veritat que estàvem molt emocionades. Portem 6 anys guanyant aquest campionat, per tant teníem ganes de lluitar-lo, de competir i de ser un any nou més proclamadores guanyadores. La veritat que va ser molt emocionant perquè cada cop hi ha més nivell aquí a Espanya i per tant la competència és divertida i fa millor i més enriquidor els partits. I sobretot a l'últim partit, que al final amb qui més competència tenim és Madrid-Barcelona, vam aconseguir empatar sense cap gol a cap porteria i arribar a penaltis i ser guanyadores d'aquesta manera, que és prou interessant i emocionant. Ens hem d'imaginar que hi ha 2 porteries sota l'aigua. Nosaltres juguem amb un tub, amb una màscara i amb unes aletes i es juga de manera tridimensional, podem jugar enrere, endavant, cap amunt, cap avall i la idea és intentar arribar a porteria i marcar un gol dins la porteria y todo això en apnea, sota l'aigua. Yo creo que se parece bastante en la parte del contacto físico, no en tanto como los pases como el rugby tradicional, que solo se puede pasar hacia los lados y hacia atrás. Aquí el contacto físico es muy parecido y también el juego en equipo. El juego en equipo es muy vital. La pelota es de forma esférica, está rellena de una solución salina o glicerina que la hace caer o ir hasta el fondo a más o menos 2,3 metros por segundo. Mira, la verdad hay que prepararse como para cualquier deporte. Si vienes a entrenar y lo haces muy seguidamente, ya vas viendo que se te nota que la recuperación en la apnea es más rápida, aguantas un poco más. El problema con la apnea es la mente. La mente siempre te juega, tú puedes estar abajo 10 segundos y ya
si se te activa la orden del cerebro que dice no tengo aire, te desesperas y demás, tienes que aprender a sobrellevar ese nivel de estrés para la falta de oxígeno. El cuerpo siempre tiene oxígeno, siempre va a tener aire, pero bueno, tienes que manejarlo. Lo importante de este deporte no es tanto las apneas largas, sino la recuperación después de esa apnea. Una jugada puede durar 10 segundos, 20, pero cuando subes tienes que ir recuperar 2, máximo 3 respiraciones, que eso ya es mucho, y volver a bajar porque bueno, el juego se lleva a cabo abajo. Doncs a mi m'agradaria veure'l que... Bueno, la veritat que és un esport que penso que té molt potencial, a nivell també de cara a la gent que no el coneix, perquè és un esport que quan el comentes és bastant novedós i per tant a la gent el sorprèn. I la veritat que jo crec que té molt potencial i a poc, si anem fent que aquest esport sigui més visible, doncs jo crec que pot arribar també a nivells competitius alts, perquè la veritat que hi ha molt nivell i doncs això, molts equips i amb molt nivell. Déu-n'hi-do, Jo, sincerament, reconec que no havia escoltat mai a la meva vida això de rugby subaquàtic. Et posaràs el gorro i aniràs a provar o què? M'ho pensaré, però m'ha fallat que tu no, com diem aquí, estàs dentro, no hagis anat allà un altre dia. Ho guardem per un altre dia. Ens queden molts programes encara de Connexió EsportCat, però això m'ha agradat molt, això del rugby subaquàtic. Jo crec que segurament la gent que ens veu tampoc no ho coneixia. Gràcies, Blanca, perquè és molt interessant aquestes entrevistes que has fet. I gràcies també a tots vosaltres per seguir-nos aquí al Diari Esport, al Connexió EsportCat, on intentem explicar diferents modalitats. En aquesta segona edició d'aquest programa hem parlat de molts esports, però tornarem ben aviat encara amb més sorpreses.